És una manera dintre cada un en el seu club i cada un amb els seus colors d'estar més units, no? I tot el que sigui unir el futbol o l'esport gironí és bo. És la filosofia amb què el projecte Tots som Girona s'estén a la demarcació com una taca d'oli. Més enllà de l'aixopluc econòmic, Josep Delgado va voler donar als clubs gironins amb aquest paraigües la nova fase d'aquest projecte aposta per una unió més modesta, que els clubs de futbol de la demarcació s'integrin en una estructura a partir de la qual, sense perdre colors ni personalitat, gaudeixin de beneficis comuns. A part de poder jugar amb el Palafrugell o de veure els partits, també tingui l'opció de poder anar a veure un partit del Girona Futbol Club o venir a la ciutat de Girona a fer una sèrie de compres i tenir una sèrie de descomptes o inclús a la mateixa població del club. Al nou projecte s'hi afegeixen, de moment, el Palafrugell, el Llagostera, el Cornellà, Banyoles, Porqueres, Penya Doble Set, Bonsaires, Fornells, Sarrià, Vilobí i Coma Cros.